Les instal·lacions de la depuradora d'aigua de Reus, ubicada als afores de la ciutat, comptaran a principis de l'any vinent amb la planta solar fotovoltaica més gran de la ciutat. El projecte compta amb un pressupost de 680.000 euros i es troba cofinançat per l'Agència Catalana de l'Aigua i la Divisió d'Aigües de Reus. Hi haurà un total de 1.440 plaques solars en una superfície de més de 5.000 metres quadrats amb una potència total de 640 kWh i una producció màxima d'un milió de kWh a l'any. Aquesta nova planta suposarà també un important estalvi al que és la factura elèctrica, el qual en definitiva també comporta que això vagi ajudant a tots plegats a mantenir una administració més sostenible també a nivell econòmicament. La planta solar fotovoltaica cobrirà bona part del consum de la depuradora, ja que produirà el 33% del seu consum anual. Es tracta d'una aposta per la sostenibilitat que després dels propers dos mesos d'adjudicació del projecte arrencaran els quatre mesos d'execució. Hem fet un pas que podríem dir de gegant amb la creació d'una empresa, no?, que és el Reus Energia, i també altres projectes que el que ens ajuden és a multiplicar la capacitat de generació d'aquest tipus d'energia per la qual apostem, que és l'energia neta, que és l'energia verda. Segons les dades publicades al desembre de l'any 2021 per l'Institut Català d'Energia, Reus és la setena ciutat catalana i la primera de la demarcació dins el rànquing de municipis que més energia fotovoltaica amb autoconsum generen.